Derivats de verbs. Els verbs que es formen a partir d'un altre s'han de conjugar exactament igual que l'original. Exemples: si córrer es conjuga ell corre, està corrent, ha corregut, recórrer s'ha de conjugar ell recorre, està recorrent, ha recorregut. Si cloure es conjuga ell clou, està cloent, ha clos, incloure s'ha de conjugar igual. Ell inclou, està incloent, ha inclòs. Per influència del castellà, a vegades conjuguem malament alguns d'estos verbs i diem, per exemple, recorrit en compte de recorregut o incluït en compte d'inclòs. Quan trobem un verb format a partir d'un altre, el que hem de fer és conjugar primerament l'original i després afegir el prefix. Encara que el resultat ens resulti estrany per culpa del castellà, estarà bé. Vegem alguns exemples. Si de batre diem ell bat, està batent, ha batut, de rebatre haurem de dir ell rebat, està rebatent, ha rebatut. Si de fondre diem ell fon, està fonent, ha fos, de confondre haurem de dir ell confon, està confonent, ha confós. Si de rompre diem ell romp, està rompent, ha romput, d'interrompre haurem de dir ell interromp, està interrompent, ha interromput.